Mira, això va ser una iniciativa de fa 10 anys. Ja el mes aquest passat vam celebrar els 10 anys d'aquesta constitució del Consell d'Infants. És un projecte que hi vam creure, és un projecte que ve de també equips de govern anteriors i creiem que els nens de la vila són els que viuen el dia a dia del nostre poble i que ens poden portar suggeriments, idees i sobretot pensar que ells són els que viuen, els que participen en les escoles, les festes del poble i sempre ens poden aportar aquelles coses que els grans no veiem perquè a nivell de responsabilitats creus amb totes i cada una d'elles, no? Però els nens arriben on segurament els grans no arribem. Hi ha hagut coses que sí, hi ha hagut altres coses que no. Van suggerir un carril bici que es va fer, també ens van dir que hi havia fons que no estaven funcionant, algunes d'elles estan funcionant. Hem també procurat que aquells espais esportius lliures estiguin al màxim d'arreglats on poden jugar, per exemple, bàsquet, que les cistelles estiguin bé, etc. I crec que ells estan donant compte de les coses que hem anat millorant en el nostre poble. Bé, en el Consell, mira, t'ho explico, en el Consell d'Infants hi participen els nens de 5è i 6è de primària. Aleshores, aquest any, o com cada any, els nens de 6è que acaben ara aquest curs ja se'n van i a l'escola els nens que entrin de 5è aquest curs que ve, 2013-2014, seran els que hauran d'elegir els consellers mitjançant unes votacions, o sigui, ells mateixos en la mateixa escola fan unes votacions i elegeixen els nens del curs de 6è que seran els propers consellers d'aquest Consell d'Infants. No, a veure, hi ha un reglament i aquest reglament és el que preval. El que passa és que, evidentment, que cada curs o cada consell de cada curs no és igual perquè un cop es treballa una cosa i a vegades, com t'he dit abans, es treballen més els espais a l'aire lliure, una altra vegada més coses del nivell d'esports que vulguin saber i que puguin suggerir per les edats que ells, amb l'edat del que ells pensen, i aquest any, com hem dit, s'ha fet aquesta guia turística per infants que crec que és molt important i molt interessant. Aquesta és la nostra intenció. A veure, és un document que és senzill, però que és molt extens i, per tant, tampoc això suposarà un cost com perquè no puguem tirar-ho endavant. Ja a través de la directora de l'àrea de promoció econòmica ja n'hem parlat, li presentarem també al regidor de l'àrea i així mateix el que farem serà fer arribar aquesta guia als hotels i, com no, a les escoles perquè també vegin aquest treball que han fet aquest curs, l'elaboració del mateix com s'ha culminat. Doncs els nens proposen coses per Sitges i millorar Sitges i fem que vingui gent de vacances i millorar les coses. Si no ens agrada alguna cosa, poder-lo millorar i en el que els agradi als nens, que és el que poden millorar. No tenim que fer propostes per grans, sinó per nens.
perquè, per exemple, si els pares volen que els nens, els seus fills vulguin anar a algun lloc, doncs nosaltres fem propostes també perquè vinguin gent i ja està, no sé. Aquest any al Consell d'Infants, per millorar, hem fet una guia turística pels infants, perquè s'estan cansats d'anar amb els pares a tot arreu, llocs per on ells puguin anar. Al Museu Miramar, al Cau Ferrat, als parcs, com el Parc de Can Robert, al Terramar, a l'Hort de Can Fals i també places i com el Cap de la Vila o la plaça Catalunya. Sí, perquè fas nous amics i doncs conèixer gent i que després pots quedar amb ells per anar a jugar o fer alguna cosa amb ells. Sí, m'ho he passat molt bé i ho recomanaria perquè és una nova manera de fer amics, de sentir-te com si fossis molt important i que en general aprens una nova elecció, una nova personalitat. Jo crec que sí, perquè està bé, hem treballat força i està bé fet, té bones preguntes, té molta... En general estava ben fet, tots hem treballat bé per aconseguir això i jo crec que al final ho aprovaran perquè és una cosa bona per als nens de Sitges i els turistes i sí, està bé i ho aprovaran. Sí, he parlat amb la regidora i sembla que sí, ho aprovarà i bé. Jo crec que la guia turística per nens, perquè està bé. A la regidora li ha agradat els passatemps i sí. L'ha agradat. Molina. Hombre, una mica, no? De resistir. Manuel Valente Daniel. Ada Naranjo Rosales. Xavi Marçal Rams. Laia Jornet Ventura. I Alba Hurtado. Amb els pares que esteu aquí, que realment els vostres fills han fet una feina molt bona. Ens han deixat una guia de Sitges per infants que, penso que ens pot donar molta fruit. La idea d'aquesta guia és que des de l'Oficina d'Informació i Turisme i els mateixos hotels, amb aquest turisme que ve a Sitges, que ve turisme familiar, que ve amb nens, doncs que conegui tots aquells espais
i aquells llocs que es poden visitar, que a part de tenir la platja i de tenir el sol, doncs a veure, hi ha museus, hi ha coses que crec que es poden aprofitar i que l'encant de tot el nostre casc antic també s'ha de veure. Per tant, moltes gràcies i l'any que ve sapigueu que continuaran aquests nens de 5è d'aquest any i entraran els de 5è d'aquest nou curs. Gràcies a tots.